Els llibres Tangram estan formats per blocs. Els blocs estan formats per projectes i un conjunt d'unitats relacionades pel que fa a la temàtica. Cada unitat està formada per una activitat de presentació de la unitat, un mapa de conceptes, unes activitats de consolidació, una autoavaluació i un seguit de temes. Cada un dels temes de la unitat estan formats per una activitat inicial, per una exposició teòrica i per unes activitats. L'activitat inicial del tema presenta una activitat que treballa els aspectes més rellevants del tema a mode d'introducció. L'exposició teòrica presenta tot el contingut sobre un tema. Textos, imatges, vídeos i interactius es van combinant per explicar tots els apartats. Alguns dels apartats tenen associats recursos complementaris, com ara curiositats, activitats, informació addicional, etc. Cada tema presenta una sèrie d'activitats interactives i obertes sobre el contingut del tema. A cada una de les unitats dels llibres de matemàtiques s'exposa una estratègia de resolució de problemes que proporciona a través de la pràctica les habilitats necessàries per resoldre problemes concrets. La secció d'audició permetrà escoltar un fragment d'un text literari i fer una sèrie d'activitats que treballen la comprensió oral. La secció lectura és una proposta de treball de comprensió escrita que gira al voltant d'un text literari.